Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes, la setmana després del ple municipal, comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia. Com sabeu, el passat dijous es va celebrar la sessió plenària corresponent al mes de juny i ara és el torn de parlar amb la portaveu del Partit Popular, Elisabet Ortega. Benvinguda a Ràdio Sant Feliu. Molt bona tarda. Elisabet, comencem amb aquesta ordre del dia. El ple de juny començava amb un minut de silenci per les víctimes de violència de gènere amb tots els regidors i regidores del consistori en companyia del Consell de Dones, on es denunciava les tres últimes víctimes assassinades a Catalunya. Però a part, malauradament, aquest dijous mateix es va fer un altre minut de silenci, ja que l'Ajuntament es va adherir a la convocatòria de la Federació de Municipis de Catalunya per fer un minut de silenci també en aquest cas, per condemnar la violència masclista i vicària, perquè en poc més de 24 hores en un cap de setmana doncs, van assassinar quatre dones i també dues persones menors d'edat. Elisabet, és necessari condemnar rotundament aquests fets de manera àmplia i contundent, no? I el minut de silenci potser és el mínim. Doncs mira, el mes passat vam començar a fer els minuts de silenci abans del ple a la porta de l'Ajuntament per fer-lo més visible, perquè sí que és veritat que quan es convoquen els minuts de silenci a les 12 del matí, doncs només poden baixar o regidors de govern o funcionaris o quatre persones que puguin passar per la plaça de la Vila. I va ser idea mia, va ser la meva contribució al Consell de la Dona de fer-lo a la tarda abans del ple. Però sí que és veritat que, clar, quan ens van convocar jo no vaig poder anar el de dilluns perquè estava treballant a la meva feina i no vaig poder assistir, però sí que entenia, no, la necessitat després d'aquest cap de setmana terrible, terrible que hem patit. Però a mi sí que m'agradaria fer una reflexió. S'ha de condemnar i hem de continuar fent aquests minuts de silenci i tant, però alguna cosa més ha de canviar. Les polítiques que es porten fent fa més de 10 anys amb el Pacte Nacional contra la Violència Masclista de gènere, domèstica, familiar, intrafamiliar, com la vulguin dir, la violència contra les dones, no està funcionant. No anem a millor. S'han de canviar polítiques. Jo soc criminòloga de formació, jo porto més de 20 anys graduada i no tenim sortir a professionals criminòlegs d'una manera estabilitzada i estandarditzada, no? Hi ha molts criminòlegs que es poden dedicar perquè fan les seves investigacions, es fiquen a docència o tal, però la nostra figura és molt important a centres d'atenció a la víctima, a centres d'atenció a l'agressor, perquè sí que és veritat que ja com a formació, no, meva universitària, estem fent molta visualització de la víctima, que s'ha de fer, perquè ha sigut també una batalla molt important que la víctima fos una part del conflicte, d'un delicte, de qualsevol. Però els agressors hem de saber per què ho fan, perquè no tots els agressors tenen la mateixa motivació. I dir-ho així és que és la realitat. Tampoc no hem de callar ni d'amagar-lo. Hi ha agressors que són alcohòlics o drogodependents. Hi ha uns quants que són psicòpates. Són psicòpats integrats que pegaran a la seva dona, però pegaran al gos o pegaran al veí o al que li creua pel carrer que li pita amb el cotxe perquè no s'ha aturat a un stop, es baixarà del cotxe i li fotrà quatre hòsties. I aquesta persona, doncs, té un problema. No seria el cas de la psicopatia, que estic mesclant ara, que no, si m'escolta algú que sàpiga d'això, que no estava relacionant. Però sí que és veritat que s'ha de canviar i hem de tenir, doncs, professionals com els criminòlegs fent atenció als agressors i destinar més mitjans. I més mitjans, doncs, que si una persona, una dona, denuncia la seva parella, té un ordre d'allunyament, si retira la denúncia, com va ser el cas de Cuenca, doncs que hi hagi una persona, perquè hi ha mitjans, que pugui trucar amb aquesta dona i preguntar-li què passa, perquè, clar, van sobresaturats i no tenen aquesta persona que pugui dedicar-se a fer aquest seguiment. Llavors, són moltes coses que aquí en una tertúlia radiofònica local no arreglarem ara, però sí que és veritat que condemna, denúncia i canvi de polítiques. Anem a parlar de la sessió del ple de mes de juny. Va estar marcada per mocions locals, entre elles una del Partit Popular, que ara comentarem, també concessions de subvencions, però podem dir que el pes del ple va ser l'aprovació del Pla d'Actuació del Mandat, el PAM, i el Pla d'Inversions Municipal de la Legislatura, el PIM, 2023-2027. Vosaltres, a l'hora de votar aquest Pla d'Actuació del Mandat, us vau abstenir. Què en penseu d'aquest PAM?
Doncs que és un PAM que arriba un any després de constituir-se a l'Ajuntament. Hi ha mesures que estan aplicades, no, que estan redactades al PAM. Creiem que s'ha trigat més en redactar aquesta mesura que en aplicar-la, perquè hi ha mesures que ja s'estan aplicant. És un document que no ens interpel·la per res a l'oposició. Això vas dir, no, al ple, que era un document intern, que no havia tingut participació a l'oposició. Cap ni una. Ni una pregunta, ni una negociació. En cap moment estan buscant el nostre vot, ni el nostre suport. Ells fan, s'ho desfan, presenten, com tenen 11 vots al ple, doncs tiren cap endavant, i a l'oposició no pintem res. Així de clar, jo dic. Hi ha mesures que ens agraden, hi ha mesures que nosaltres portàvem en el programa electoral, doncs si es reflecteixen en un PAM, benvinguts siguin, però hi ha altres mesures que no estaven en cap programa electoral, com parlar de més zona blava, zona verda o zona taronja. Aquesta mesura em va sobtar quan la vaig llegir. També em va sobtar que nosaltres vam presentar al juliol del 2023 una moció per revisar els carrils bici. Es va aprovar. Sempre em van anar a afegir, no, la coletilla de segons el que digui el futur pla de mobilitat. Vale. Encara no tenim pla de mobilitat, encara no ens han trucat per parlar del pla de mobilitat. I al PAM hi ha un punt que és revisar els carrils bici al 2026. Clar, 2023-2026. M'estàs dient que tinc una moció aprovada de fa més d'un any ara i encara m'he d'esperar 2 anys més per fer-ho? No em sembla bé. No em sembla bé. Punts que sí que m'agraden. A l'octubre vam presentar una moció per millorar la il·luminació de Sant Feliu. Me la van votar en contra, dient que estava tot bé. Però ara sí que al PAM m'introdueixen, no, una mesura de millorar la il·luminació de Sant Feliu. Per això et dic, per mi és un document que és per fer-lo gran, no? Per tenir després... Quantes mesures tenim, aplicarem? 200 i pico. 224, no? Doncs estàs ficant 150, que potser no són ni mesures, perquè en tema d'habitatge és un problema molt greu que tenim a Sant Feliu, en general a tota l'àrea metropolitana, i aquí a Sant Feliu particular, que és la nostra ciutat, no? Parlarem de la nostra. Amb habitatge, aquest any el PIM ens posaven 25.000 euros. 25.000 euros no arribes a res. En comunicació i alcaldia, 50.000 euros aquest any, el mateix. Totalment incongruent. En habitatge, a més, em va fer gràcia, no? Perquè les 4 mesures que teníem eren observar, estudiar, considerar, però mesures efectives, cap ni una. Sí que redactar el pla d'habitatge. Esperem que a la redacció del pla d'habitatge sí que tinguem mesures concretes per ajudar les persones de Sant Feliu que puguin llogar o comprar o accedir al que sigui d'habitatge. I després també vaig comentar, no, que hi ha una mesura que era estudiar, fer un co-living per a aquests, els nòmades digitals, no? Aquests que teletreballen sempre on vulguin, que me la van posar en joventut i no en habitatge. Mira, nòmades digitals, majors de 30 hi ha un munt. Tampoc no vaig entendre això. Sembla més com que estàs emplenant, no, un document, unes celdes d'Excel, i has de tenir 4 o 5 mesures per bloque, i van començar a ficar mesures, algunes per mi no tenen ni sentit on estan ubicades. I després el pla d'inversions, que és el que executa tot aquest mandat, no? Perquè es tenen uns 22 milions d'euros, però segons el govern, doncs es necessita buscar diners d'altres administracions, d'Europa, de la Generalitat, perquè si no es podran complir tampoc aquestes 224 actuacions del mandat. Vale. Doncs portem 6 plens, 6 modificacions de crèdit. Quina veracitat té per mi un document que és una fulla d'Excel que em diu que el 2027 faran aquesta despesa en números superrodons. 52.000.000. Per mi no té credibilitat. El PIM és que no, ni el vaig comentar ni per sobre ni per davant, perquè són números que fiquen en una taula d'Excel perquè els hi quadri. De veritat, amb tot el meu respecte a tots els tècnics que hauran treballat, però el PIM no deixa de ser, no, el que jo t'he dit que farem al PAM, que té una inversió més o menys important, te la trasllado al PIM. Anem a parlar de les mocions, i com es passa el temps molt ràpid,
M'agradaria parlar de la moció vostra, no? La que vosaltres vau presentar per sol·licitar la instal·lació de desfibriladors als centres cívics de Sant Feliu, que es va aprovar per unanimitat. Doncs sí, aquesta moció té tela també perquè va ser, em va comentar un usuari del centre de Tovalloles que havien viscut ja un moment de neguit, no? Amb una persona usuària, i em va dir: no tenim desfibriladors, hauries de presentar una moció, perquè se'n recordava aquesta bona persona que jo ja fa molts anys vaig presentar una perquè Sant Feliu estigués cardioprotegida. Arran d'aquesta moció es van començar a ficar desfibriladors en centres esportius, a l'Ajuntament, quan van fent una obra fiquen un de nou. I els centres cívics, doncs, no hi eren. Jo vaig presentar la moció, arribo a juntar portaveus, que és el dijous abans del ple, i em diuen que ja, això ja està fet, que perquè presento aquesta moció, i jo em vaig quedar una miqueta a quadres, no? I, bueno, doncs a mi em diuen i jo trasllado mocions, i algunes que són de cosecha pròpia, no? Que són perquè són necessitats que jo he vist o que tal, però la gran majoria són mocions que quan em reuneixo amb veïns, associacions, entitats, em donen una necessitat i jo la trasllado, i vaig dir: no, la retiro i punt, o sigui, ja està. Vaig parlar amb aquesta persona: mira, que em diuen això és mentida, això no pot ser, i tal. A menys d'una hora que va acabar la Junta de Portaveus em va trucar l'alcaldessa de: tenies raó, no hi ha desfibriladors als centres cívics. Llavors, agrair a aquesta persona que es va preocupar de venir a mi, demanar-m'ho, perquè tothom a l'Ajuntament es pensaven que els centres cívics tenien desfibriladors. Centres cívics on van moltes persones grans, per exemple, no? I és... Sí, Tovalloles concretament, no? Que és el que jo, a més, és el que tinc més proper a casa, que és molt gran, que té una afluència molt intensa, i no en tenien, i no sabien que no en tenien. Això per mi sí que és molt greu. Ens queden 3 minuts, Elisabet, però podríem parlar d'altres mocions, però m'agradaria que, ja que hem passat 6 mesos, que fessis un balanç d'aquests primers 6 plens de l'any 2024. Com veus per on va el govern? Quina és la teva sensació com a portaveu del Partit Popular sobre com està fent aquest... Doncs la meva sensació és la que et deia de segons el pla, que no comptaven amb l'oposició, no busquen el nostre vot a favor, no busquen pactar, no busquen fer mesures que puguin arribar a un entendiment, perquè tenen els vots. No ens criden més enllà de les reunions mínimes que s'han de fer. Ara portarem a juliol el tema de cementiri. És un tema que jo també vaig estar batallant molt fa anys de mà del Miguel Cano. Sembla ser que tot sortirà com jo porto més de 10 anys reclamant, però no m'han fet cap més sessió de trucar-me, d'explicar-me què tal, que ha sigut ja tot a través de la secretaria de l'Ajuntament. Uh-huh. No ens busquen per fer documents, no ens busquen per arribar a acords. Anem en ple i votem. I ja per últim, que se m'ha oblidat i crec que és un tema força important, una de les mocions que es va presentar des de la Junta de Portaveus feia referència a una moció d'oposició al tancament i reducció d'horaris de determinats serveis dels centres d'atenció primària, perquè hi ha molta gent a Sant Feliu preocupada perquè si es posa malalta a la nit, doncs haurà d'anar a Cornellà, sí, allà, no? Nosaltres quan vam rebre la notícia, que va ser a través de les mitjans de comunicació de l'Ajuntament, vam traslladar directament al grup parlamentari, tot i que no hi ha govern de la Generalitat, el Parlament està funcionant, nosaltres podem fer preguntes i ho hem traslladat ja al Parlament perquè s'elevi, no, aquest tema. Molt greu, perquè a Sant Feliu anem retallant i qualsevol retallada que sofrim no es reverteix. I no és tant aquesta de, bueno, són un parell de mesos, no passa res, només l'estiu, a l'estiu marxem moltes persones de vacances, no, però que no és, primer, que no és veritat, Sant Feliu ja no es queda buida a l'agost, s'ha recuperat la festa major de Sant Llorenç perquè no es queda buida a Sant Feliu a l'agost, no tothom pot accedir... Persones amb mobilitat reduïda... En cotxe no tenen... No, si per una banda les polítiques t'estan dient no tinguis cotxe, el cotxe és dolent i després et tanquen els serveis i no pots accedir més allà que amb vehicle privat, m'estàs fent aquí un missatge contradictori. I ja et dic, jo personalment molt espantada perquè vam perdre les urgències nocturnes, no les hem recuperada, vam perdre la pediatria, no l'han recuperada. Això es revertirà? Aquestes urgències fins a les 12 de la nit es revertiran? Perquè, clar, perdem la farmàcia, és un model de govern que està tenint la Generalitat. Fa, doncs, més de 10 anys que estan altres coses i el servei als ciutadans és l'últim. És que era un tema força important i que havíem de comentar. Totalment. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Elisabet Ortega, portaveu del Partit Popular. Ens veiem aviat. Fins moltes la propera. Gràcies. Gràcies.